benvingudes i benvinguts a una nova clau de la nostra història, programa 302. Les pintures de Sigena. Les pintures de Sigena, realitzades al segle XIII, són una mostra singular i excepcional de l'art romànic europeu. Estaven situades originàriament al sostre de la sala capitular del Reial Monestir de Santa Maria de Sixena. Van sobreviure a l'abandó i al foc gràcies al seu trasllat al Museu Nacional d'Art de Catalunya, el MNAC, durant la Guerra Civil Espanyola. Com ens recorda l'historiador David Paloma, la desamortització del segle XIX va deixar el monestir en mans de la decadència i el foc del 1936 gairebé el condemna a la desaparició patrimonial definitiva. Aquest és un punt clau. Sense aquest trasllat que es va produir, molt probablement avui no parlaríem de les pintures de Sigena. El MNAC no només les ha conservades, sinó que les ha restaurades, estudiades i posat a disposició del públic i de la comunitat científica internacional. Segons Paloma, el MNAC ha actuat com a refugi protector d'un patrimoni que l'Aragó havia donat per perdut. La sentència del Tribunal Suprem espanyol que obliga la Generalitat de Catalunya a retornar les pintures murals del monestir de Sigena al govern d'Aragó ha tornat a posar sobre la taula un debat profundament incòmode, però essencial. A qui pertany el patrimoni cultural? Més encara, què entenem per pertànyer quan parlem d'obres d'art que han estat traslladades, salvades i conservades sota circumstàncies excepcionals? Francesc Canosa publicava un article ja fa uns anys en què reflexionava sobre el conflicte de Sigena. Afirmava que aquest cas no tracta només d'art, sinó de política, cultura i identitat. El conflicte actual, disfressat de disputa legal sobre art, amaga en realitat una operació política per controlar el relat històric i anul·lar la identitat pròpia d'Aragó i Catalunya. Centrar-se només en les sentències judicials és caure en una trampa que amaga la veritable dimensió del conflicte. Canosa acabava l'article escrivint: tot això ha passat a l'imperi de l'Espanya nacional judicial, on no hi ha política, tot té resposta al jutjat. I des del jutjat s'activa la sala al Museu de Lleida l'11 de desembre, en un llibre que va escriure Canosa, revela un detall fins ara desconegut, que els agents de la Guàrdia Civil es feien selfies amb els sarcòfags gòtics de les monges, entre els quals els d'Isabel d'Urgell. El monestir de Sigena, tot i els esforços de restauració, no disposa encara de les condicions museístiques per garantir la protecció adequada d'unes obres tan fràgils. Qualsevol proposta del costat català ha quedat sempre ofegada per la judicialització i l'orgull institucional. El conservador del Museu de Lleida, Albert Velasco, va fer un estudi en què detallava les obres del monestir que hi ha repartides a la resta de l'estat espanyol. Velasco denunciava que només les que es trobaven al Museu de Lleida i al MNAC són objecte de reclamació per les autoritats de Vilanova de Sigena i pel govern d'Aragó. El cas de Sigena no és només, doncs, una visió reductiva de la cultura, més centrada en l'atribució que en la preservació. És una baula més d'aquest procés de desnacionalització dels països catalans que continua ben viu al segle XXI. Lluny de ser un fenomen del passat, la voluntat d'assimilació cultural, lingüística i política es manté com una estratègia activa per part dels aparells de l'estat espanyol i també, evidentment, del francès en el cas de la Catalunya Nord. Benvingut, Víctor Cucurull. Gràcies. He volgut parlar d'aquesta història que no s'acaba mai del monestir de Sigena i de les seves obres. I no s'acabarà fins que els catalans no ens decidim a exercir com a poble lliure que hem estat durant 700 anys, és a dir, 7 segles, que no són pocs, i recuperem la nostra sobirania, senzillament. És a dir, ells exerceixen el domini típic d'una metròpolis envers una colònia. Nosaltres, per ells, no som ningú, som una província i ens poden robar tranquil·lament el que els hi vingui de gust, perquè clar, no existim oficialment. Tant és així que ni la paraula Catalunya, ni la paraula català, ni tot això figuren en els argots, diguéssim, de l'estat espanyol, dels últims anys claríssimament. És a dir, no estem parlant de l'època franquista, no, estem parlant d'un estat que és anticatalà, però per definició, o sigui, no poden suportar-ho, això. I clar, el cas de Sigena, per ells és com una ferida sagnant, perquè estem en territori dels Urgell, per tant, allò que ens van usurpar, aquell territori que en diuen la Franja de Ponent, que es diu la Franja de Ponent, forma part del Principat.
des del temps de Jaume I, estem al segle XIII. Per tant, dius, escolti, perdoni, de què m'està parlant? Qui ha robat què a qui? Perquè, esclar, això no hi ha manera d'agafar-ho, perquè és l'any 1833 que retallen el Principat de Catalunya per allà on els hi va venir bé i es van quedar tota aquesta part de parla catalana de l'Aragó. Però és que no és Aragó, allò, és Principat de Catalunya. I Sixena és precisament un punt fort de la nostra història. I per això, i té tota la raó el Francesc Canosa, el que estan intentant és fer-la desaparèixer. I el que menys els importa és que si traslladant aquestes obres, com diuen tots els tècnics, tots els tècnics de veritat, després hi ha els bocasses que diuen quatre tonteries, però els tècnics seriosament, que saben de què va això, diuen que aquestes no es poden tocar, es desfaran. Va venir de 24 hores que no s'haguessin desfet aquestes pintures, perquè quan van encendre el monestir de Sixena, aquells grups incontrolats de la FAI d'allà, és a dir, van al poble de Vilanova de Sixena, són els que van cremar el monestir, no hi va anar ningú de Catalunya a cremar el monestir, al contrari, de Catalunya el que hi van anar és intentar salvar allò, perquè, clar, tant en Gudiol com altra gent que tenien responsabilitats polítiques en l'àmbit de la cultura, doncs estaven preocupadíssims perquè allò s'anava, o sigui, es perdia, però ja, no? I 24 hores després d'haver fet l'estrapo, que és la tècnica per rescatar pintures del fresc, va començar a ploure i, clar, que tots els sostres estaven enfonsats. S'havia fet malbé tot. I no, hagués desaparegut completament. Per tant, jo penso que és un tema que segurament només té solució en un context que és el context d'una Catalunya independent, que ha recuperat la seva sobirania, que gestiona el patrimoni i gestiona els afers propis de la nació catalana, i per tant, doncs, i el que passa és que aquests senten un precedent interessant, perquè si ells se'n surten de robar, doncs un dia potser ho farem al revés, això, perquè hi ha moltíssimes obres d'art, tant de l'àmbit plàstic, de pintura i tot això, com escultòric, com en àmbit d'arts suntuàries, plateria, vidre, teixits, etc., que són els museus famosíssims, els museus nacionals que hi ha a Madrid, on han tret tots aquells objectes. Començant a parlar d'Ama d'Elx, per exemple. Per exemple, no cal anar gaire lluny, no? Dius, escolti, perdoni, és que la indústria del vidre, on era? M'ho poden dir? I la indústria tèxtil, on era? I la indústria dels grans, de la seda, per exemple, on era? Tots aquests teixits tan preciosos, doncs clar, tot estava aquí. Per tant, què hi fan aquells objectes en allà? Són, evidentment, resultat d'un espoli sistemàtic que han fet contra la nació catalana, aprofitant qualsevol excusa, qualsevol moment. El robatori al Museu de Lleida el fan al cap de 15 dies d'aplicar el 155. 155, exacte. El robatori de moltíssimes peces que hi ha al Museu del Prado el fan quan Felip de Borbó entra a Barcelona i comença a expoliar totes les cases, els palaus, les col·leccions, diguem-ne, les biblioteques, els arxius d'aquesta nació que en aquell moment que ha patit una derrota militar, doncs, i la gent ha hagut de marxar a l'exili i està indefensa, i aleshores venen i t'ho roben tot, no? I això ja ho van fer també el 39, entren a Barcelona, el primer que se'ls diu, bueno, el cas de Badalona del Pompeu Fabra és conegut. Van i li cremen la biblioteca i després roben tot el que poden, s'ho emporten a Salamanca i ara diuen que allò són els papeles de Salamanca. Què papeles de Salamanca? Que estan en Salamanca. Són els papers de la Catalunya. Per cert, hi ha una sentència que obliga a tornar-los, però ni així no encara ni així, ni amb la sentència en torna. Estem en una situació realment preocupant, i el que és preocupant és veure que les nostres, diguéssim, els nostres representants polítics, elegits democràticament i tal, no siguin capaços de defensar això. Això és el preocupant. Malauradament, Víctor, n'haurem de continuar parlant segurament. Ara, si et sembla, doncs anem, com cada programa, a la història de Catalunya dia a dia. Bé, anem a veure, en Víctor Cucurull, quines efemèrides ens porta avui de la nostra història. Molt bé, doncs ja que parlàvem dels Urgell, avui parlarem de que l'any 1032 va néixer a Montsó, el comte Armengol III d'Urgell,
Aquest és un comte important, se'l coneix com el comte de Barbastre i se'l coneix per això perquè va ser qui va conquerir precisament aquesta ciutat, que ara és motiu de tantíssima polèmica perquè resulta que els hi han usurpat, com dèiem, allò de la franja, clarament, i Barbastre en concret, diguem-ne, han creat un bisbat en allà, així de cap i de nou, quan realment el bisbat de tots aquests territoris i totes aquelles parròquies de per allà era el bisbat de Lleida, havia sigut el de Roda d'Isàvena en un moment antiquíssim, passa al bisbat de Lleida i finalment ara han trencat el bisbat de Lleida de mala manera per quedar-se totes aquelles parròquies. S'ha de dir, però, en honor de la veritat, que no han aconseguit que el poble, a la franja de Ponent, hagi renegat de la seva pertinença a la nació catalana. I com ho han fet, això? Doncs no canviant de llengua, se segueix parlant català a totes les comarques d'aquesta famosa franja de Ponent, no? Per tant, aquests comtes, armengols, en aquest cas tercer, doncs són comtes que ens permetrien entendre molt bé com es fa el regne d'Aragó. El regne d'Aragó no era un regne, era un comtat. I era un comtat que en el moment, per exemple, de Ramir I d'Aragó, que és quan hi ha aquest setge de Barbastre i es conquesta aquesta plaça per part dels comtes d'Urgell, doncs són família tots comtal d'Urgell, sense excepció. I això inclou fins i tot els dits reis de Pamplona, que, clar, escrivint història des d'allà, diu, bueno, és que llavors es va casar amb una princesa que era comtessa de Pallars, diria ara, potser m'equivoco, de Ribagorça, i aleshores va incorporar al regne de Pamplona els comtats de Ribagorça, de Sobrarb, no, és que va ser al revés. És que el rei de Pamplona, diguem-ho així, Sans el major, era comte de Ribagorça. O sigui que després, precisament perquè és comte sobirà, és perquè pot exercir de rei a Pamplona. I el famós Aragó, diguéssim, que ara té una forma geogràfica gran, en aquell moment eren unes petites valls del Pirineu, que eren precisament les valls que dominaven aquests guerrers, que tots eren de la família dels Urgell, i dominaven des de la Cerdanya, fins al Sobrarb, no? Per tant, jo penso que és important recordar-ho, això. Estaria bé repassar, per exemple, què diuen alguns historiadors antics sobre aquesta sobirania d'aquests comtes que es fan dir reis a partir de Ramir I, del fill de Ramir I, que és Sans, dels fills de Sans, que són Pere, que són Alfons, que són Ramir II, tal. Vull dir, aquesta gent es poden anomenar a si mateixos com a reis perquè són comtes sobirans, és a dir, comtes de la família balònida dels Urgell. Molt bé, seguim. El dia 10 de juny de l'any 1317 s'escau un fet molt important, i és que el papa Joan XXII aprova la creació de l'orde militar de religiós, diguéssim, el primer i el més gran, diguem-ne, dels ordes militars de la corona catalana, que són precisament l'orde de Santa Maria de Montesa. I els adjudica el castell de Montesa. Aquest és un fet tan interessant i tan, diguem-ne, singular dintre del desenvolupament de tot el que és la nació catalana, que en parlarem. La setmana entrant farem un programa monogràfic per conèixer en profunditat, o amb més profunditat, diguem-ho així, què representa i com és i on és aquest castell de Montesa que, diguem-ne, va protagonitzar 350 anys de la nostra història. I seguim. El dia 12 de juny de l'any 1990 moria a Barcelona el musicòleg Josep Maria Alemanya i Coll. Per què parlem avui d'en Josep Maria Alemanya? Doncs perquè ell, que era deixeble, o va ser deixeble d'Higini Anglès, especialitzat en l'estudi precisament i en les formes musicals, instruments i formes musicals antigues, va crear una formació, una agrupació musical molt important en la història de la música a Catalunya, que és Ars Musicae.
Parlem d'això recordant que la setmana passada vàrem dedicar precisament un programa monogràfic a Conxita Badia, la qual persona, soprano, diguéssim, va estar vinculada molt directament amb tot aquest moviment, podríem dir-ne, de restauració de lo que era la música antiga, que havia sigut, Catalunya havia sigut a l'edat mitjana una nació molt rica en aquest tipus de manifestacions musicals. I, per tant, el fet de que en un determinat moment es comenci a recuperar tot això, jo em penso que ho hem de celebrar, ho hem de recordar i hem d'agrair a personalitats com en Alemanya tota la feina que van fer en aquest sentit. I seguim. El dia 13 del mes de juny de l'any 1713, hi ha una conferència, la Conferència de Cervera, a la Segarra, que és una reunió que se celebra ja al final del conflicte aquest de la Guerra de Successió entre el comte de Koenigsegg, que era representant, diguéssim, del bàndol dels austriacistes, i el marquès de Grimaldi, que representava els filipistes, amb l'assistència dels comissaris anglesos per tal de preparar l'armistici durant l'evacuació de les tropes estrangeres, tal com havien decidit a Utrecht. Recordem que el tractat que s'havia signat era el Tractat de Gènova, però quan succeeix aquest fet inesperat en aquell moment, i és que el rei Carles, l'arxiduc d'Àustria, que exercia com a rei i havia jurat les constitucions catalanes, Carles III ha de marxar a Viena per fer-se càrrec per esdevenir emperador, aleshores canvien el tractat. Perquè, clar, diuen, ara serà massa poderós, diguéssim, aquest Àustria que ha esdevingut emperador, si a més és el rei de la monarquia hispànica, que això volia dir tot l'imperi comercial del Nou Món, i Nou Món era una cosa molt gran en aquesta època ja. I, per tant, decideixen abandonar, diguem-ne, els catalans en aquest dia i hora, i fan aquest tractat, però en aquest tractat, concretament de Cervera, es mantenia, o sigui, es comprometien a mantenir les constitucions i les llibertats dels catalans. Però com que no ho van acceptar, finalment, va fracassar la conferència i en van haver de fer una altra, a l'Hospitalet de Llobregat, unes setmanes després, a la qual ja no es va poder presentar cap mena de reclamació perquè ja estaven pràcticament a les acaballes d'aquell conflicte. Això va ser, com sabem molt bé, molt traumàtic pels catalans i va significar el final de les nostres institucions de govern de 700 anys de sobirania. I seguim. El dia 14 de juny de l'any 1497 moria a Roma un personatge molt important que era el segon duc de Gandia, de nom, fixem-nos-hi bé, Joan de Borja i de Catània, Catanei. Qui eren els pares d'aquest personatge? Home, ni més ni menys. El papa Alexandre VI, de Borja i Llençol, i la seva mare era, diuen, Vanozza, no, era Giovanozza, és a dir, Giovanna, Joana, de Catània, d'una família nobilíssima catalana, naturalment, de Sicília. Aleshores, ell tenia uns germans que són Jofre, Lucrècia, la famosíssima Lucrècia Borja, Cèsar Borja, i encara un altre germà que em sembla que es deia Joan Lluís, que tots eren altíssims dignataris a la cúria pontifícia de l'època. Diuen que aquest personatge, el que avui estem tractant, va morir assassinat, i hi ha alguns que sospiten que aquest assassinat va ser provocat pel seu propi germà Cèsar Borja. És possible això, no està demostrat, però podria ser. Hi havia una pugna molt gran en la cúpula del poder a Roma i que aquests personatges Borja, entre altres, perquè també en tota aquesta pugna hi havia les famílies, diguem-ne, nobles de la Roma antiga, com els Colonna i alguns altres famílies que algunes fins i tot tenien arrels catalanes, com els Farnesio, són els Farners, venien d'aquí, com, per exemple, els altres que també van ser papes molt importants, com els cas de la Rovira,
o de la rovere en italià. Per tant, estem en un context en el qual el poder català està en el més alt nivell de tota la història de la nació catalana i que genera, evidentment, unes friccions molt fortes i alguns casos com aquest possible assassinat de caràcter polític. Molt bé, seguim. El dia 15 de juny de l'any 1445 moria a Calataiud un altre noble, que és Enric d'Aragó i d'Alburquerque. Aquest personatge, que és català, diguem-ne, català de la Confederació, vull dir, de nació catalana. De la nació. Quan jo dic català, sempre em refereixo de nació catalana, sigui valencià, sigui fins i tot aragonès. Es podria aplicar el mateix qualificatiu, no? Diuen que va néixer a Medina del Campo. Clar, això és altament improbable, perquè Medina del Campo, que era una plaça, diguéssim, que tenia una certa importància, sobretot en el tema de la llana, el comerç de la llana i tal, però no tenia cap sentit que els prínceps i els reis, per exemple, tots nasquessin, que és una cosa que vas mirant, diguem-ne, el manual d'història, no, nascut a Medina del Campo, nascut a Medina del Campo, nascut a Medina del Campo. Diu, bueno, per favor, no. A més, sabem on tenen els palaus reials i el Palau Major a Barcelona, el Palau Reial a València, a Xàtiva hi havia el castell famós de Xàtiva, que si algú no hi ha anat jo li recomano que hi vagi a visitar-ho, és una meravella, i dius, bueno, totes aquestes grans ciutats, per exemple, Xàtiva era la Medina, també es deia Medina, la Medina Saetiva, em sembla que deia, no? Bueno, per tant, dius, aquest personatge segurament que va esdevenir el tutor del rei Joan II de Catalunya i va crear ell un partit pro-aragonès, que això vol dir pro-català, per entendre'ns, dintre de Castella, i que en alguns moments va arribar a ser veritablement el rei de Castella. Això jo ja aviso des de fa temps, al tanto amb els reis de Castella, perquè la majoria d'Enrics i tots aquests, que passen per ser un Nostrastàmara, que no se sap ben bé d'on venen, doncs clar, tots tenen arrels aquí, no? I en aquest cas, doncs, claríssimament. Ell és un dels protagonistes principals de les guerres que hi ha en territori de Castella entre diversos, diguem-ne, magnats o militars d'alta, diguem-ne, graduació, o com el cas, per exemple, d'Àlvar de Lluna, que tenen doncs, unes trifulques grans per controlar i decidir qui mana i etcètera, etcètera. Les guerres civils aquestes de Castella són conegudes de tothom, diguem-ne, no? I per tant, doncs, en aquest cas estem davant d'un personatge que va jugar molt fort en aquests conflictes. Finalment va perdre, es va traslladar a Sicília i va prendre part, per exemple, en l'ofensiva d'Alfons el Magnànim, que és germà de Joan II, germà gran, i va ser empresonat finalment, i juntament amb el rei, amb Alfons el Magnànim, després de la batalla de Ponça, i finalment va tornar a la península i encara va intervenir en política adherint-se a la Lliga de Castella contra, naturalment, qui havia de ser, si no, Àlvar de Lluna, no? Va ser derrotat, malferit també, i al final va acabar més o menys morint a l'Aragó. I va ser el pare, això també és interessant recordar-ho, per situar-lo en l'àmbit, diguéssim, de la catalanitat. Aquest era el pare d'Enric, el que era conegudíssim, cosí del rei catòlic, que es deia l'Enric l'Infant Fortuna, que és un gran personatge també de l'època del rei catòlic. I seguim. El dia 16 de juny de l'any 1384, va morir a Balaguer la comtessa d'Urgell Cecília de Comenge. Aquesta comtessa, com algunes altres de les comtesses d'Urgell, estaven emparentats amb la família imperial del famós imperi d'Orient. O sigui, vam parlar un dia d'una princesa d'aquestes que es va casar amb el comte de Pallars, etcètera, etcètera. Doncs és en aquest sentit que val la pena recordar això. Es va casar, en aquest cas, amb aquesta senyora, amb Jaume I d'Urgell, fill d'Alfons III de Catalunya, fou hereva del comtat de Comenge, però no va poder exercir perquè el rei Pere no va actuar en defensa dels seus drets. I, per tant, ella es va quedar a Catalunya i va exercir, bàsicament, de comtessa vídua, perquè el Jaume I d'Urgell en morir, va deixar-la amb ella vídua i va estar durant molts anys
exercint de governant en aquests comtats. No? Molt bé. I amb això gairebé arribem al final, que el dia 17 de juny de l'any 1232 hi ha un tractat que se'n diu el Tractat de Capdepera, que signa el rei Jaume I amb el valí de Menorca, que és un personatge que es deia Abu Alia Allah Muhammad. Aquest cadí de Menorca signava en aquest moment, que és el context de la conquesta de Mallorca per part de Jaume I, un tractat pel qual es convertia en tributari del rei de Catalunya. Molt bé, moltes gràcies a Víctor Cucurull, com sempre, per aquestes efemèrides. Avui se'ns ha acabat el temps, Víctor, perquè ens hem anat allargant una mica en aquesta... També hi ha, en principi, en sixena, que s'ho mereix, i també en aquestes efemèrides. Per tant, encara que continuem tenint pendent... Oh, però podem parlar d'alguna d'aquestes... Però és que no tenim temps, és que ens hem... Va, deixa'm parlar d'una. Va, una només. Una. Perquè ja ens hem passat molt, eh? Ja ens tocaran el clatell, eh? No, vindrà un minut. Parlem de la denominació de la llengua oficial de l'estat espanyol. I això ho fem perquè hem rebut, diguem-ne, la proposta per part d'un dels nostres teleespectadors que ens diu: jo he demanat, a través de la intel·ligència artificial, un article sobre aquest tema, no? I aleshores, en aquest article, com fa la intel·ligència artificial, que més o menys intenta quedar bé... Exacte. I depèn de qui demana la cosa. Exactament. És a dir, això la gent... Perquè és prou intel·ligent per saber qui demana la cosa. Com a mínim, a aquest nivell hi arriba, diguem-ne. Diu, si a aquest li agrada parlar d'en Colom català i no genovès, doncs, bueno, ja li direm que hi ha la història oficial, però també hi ha unes veus que diuen... Així funciona. Això és el que funciona, així és com funciona la intel·ligència artificial. Bé, doncs ell, bàsicament, el que diu és que vol fer un apunt, que direm el nom de la persona que ens ho demana, que és Isidre Granyer, i diu sobre, precisament, la denominació de la llengua oficial de l'Estat, no? I llavors diu, a l'article 3 de la Constitució, el castellano es la lengua espanyola. Diu, es oficial del Estado, ¿no? La lengua española oficial del Estado. Todos los españoles tienen el deber de conocerla y el derecho a usarla. Però després, això ja ho dissimula, diguem-ne, no? Aquest primer d'allò. Diu, les demés llengües espanyoles seran també oficials a les respectives comunitats autònomes, segons els seus estatuts dictin, però no cita cap altra llengua. No hi és. Això és molt greu, diguem-ne, perquè això és menystenir totalment les altres llengües que hi ha a la península ibèrica, o concretament a dins l'estat espanyol. I tercer, diu, llavors fa aquesta cosa de tirar-te una flor i diu, no, i la riquesa de les distintes modalitats de lingüístiques d'Espanya és un patrimoni cultural que serà objecte d'especial respecte i protecció. Però, clar, no les cita i, per tant, queden totalment desprotegides. Bé, què passa doncs amb aquesta llengua? Doncs que al final el que et diuen és, en els llibres de text, no et parlen del castellà, sinó que diuen aquella llengua espanyola, que és oficial, i ja surt com a espanyol. Però en realitat és el castellà. Sí, és evident. I això jo penso que li hem d'agrair aquesta puntualització al nostre telespectador, perquè l'hem de tenir present. Ens fan trampes. Moltes gràcies, Víctor. Evidentment, una recomanació pels que feu servir intel·ligència artificial, el xat GPT i altres coses que hi ha. Al final de tot, malgrat el que us digui aquest xat, feu servir la vostra intel·ligència humana, perquè convé sempre fer repassades exhaustives del que ens diu la intel·ligència artificial. Bé, doncs moltes gràcies, Víctor. Ens veiem la setmana que ve. Nosaltres marxarem amb la frase de la setmana, avui del gran Groucho Marx. No riure's de res és de ximples, però riure's de tot és d'estúpids. Tornem la setmana que ve i us esperem aquí per descobrir plegats noves claus de la nostra història. Que tingueu una molt bona setmana.